a RAC1 són molt curiosos i ens hem preguntat com es fa la cervesa. Ens ho explica l'Albert Tintó, soci fundador d'Arts Cervesers, una marca de cervesa tradicional amb seu a Canovelles. Doncs els ingredients bàsics de la cervesa no te'n podria dir només un, són diversos. El cereal i el, el cereal que s'utilitza més és l'ordi. Necessitem aigua de bona qualitat Necessitem uns llúpols per uh, aromatitzar, per uh, donar el toc d'amargo adequat i per donar sabors també, uh, diguéssim, condimentar la cervesa. Els llúpols que són, perdona? Són una planta, una mena d'aliana, que uh, fa unes, un, unes flors que són les responsables de donar l'amargor i de donar sabors i aromes a la cervesa. Sí, el llevat és un microorganisme, és un func uh, unicel·lular. Realment, jo sempre dic que el llevat és el, el treballador, el que realment fa la cervesa. Uh, aquí teniu la sala on elaborem la cervesa. Concretament aquesta és la nostra màquina de fer cervesa i a a part de la màquina d'elaborar, a la sala tenim els fermentadors on la cervesa fermenta. La cervesa la cuinem, o el most de fer cervesa l'hem de cuinar. I per tant, aquesta màquina el que té principalment són com dos grans, eh, contenidors o olles, podríem dir, en els quals en aquesta aquesta aquí concretament és on s'hi fan tots els processos que re, requereixen escalfar. Val? I en aquella d'allà concretament és un lloc on es fan els processos que requereixen filtratge. I és un doble fons que permet evitar doncs, que el gra passi i podem fer els filtratges de les cerveses. Amb aquesta olla d'aquí hi afegim el cereal que prèviament molt i el barregem per aconseguir un most en el qual puguem extreure tots els sucres que té el cereal i transmetre'ls en fase líquida. El següent pas, la següent etapa, seria passar tota aquesta barreja al tanc que heu vist abans, i allà, amb, aquella, amb aquell filtre, amb aquella malla, retenim el cereal esgotat, fem passar el most, que és el que ens interessa, i separem una fracció de l'altra. Aquest most el recuperem un altre cop en aquest contenidor d'aquí i passem a la segona etapa, que és la que s'anomena l'etapa de la cocció. I la cocció consisteix principalment en pujar la temperatura encara més fins que el most bulli vigorosament. Eh? Què aconseguim en aquest moment? Aconseguim, per exemple, doncs, esterilitzar totalment el most, que qualsevol microorganisme que hi pugui haver, que vingui del cereal o que hagi caigut de l'ambient, d'aquesta doncs, manera el matem i és el moment en el qual s'adiciona el llúpul. Eh? Amb aquesta temperatura, si deixem, infusionem la, les flors de llúpul, com comentàvem, a, amb el most, aconseguim extreure-li tot el que volem extreure del llúpul, aquesta amargor, aquests sabors, aquests aromes. I un cop acabat, també el que fem és separar aquest llúpul eh, ja esgotat del most, i el most, eh, que nosaltres utilitzarem ja per eh, portar-lo al fermentador i que pugui fermentar, prèviament el refredem afegim el llevat i a partir d'aquí ja el procés, el most, passa de ser, de ser most i comença a convertir-se en cervesa gràcies a l'acció del llevat. Aquesta vàlvula d'aquí està, està eliminant l'excés de diòxid de carboni que s'està generant durant la fermentació. En la fermentació alcohòlica el que passa és que els sucres que nosaltres hem extret del cereal, el llevat els utilitza per alimentar-se i els transforma en alcohol i en diòxid de carboni. L'accés de diòxid de carboni que es genera, perquè no es crea una sobrepressió a dintre del fermentador, s'allibera per aquí. Eh? I d'aquesta manera veiem que aquí dintre doncs, hi ha vida, hi ha vigor, hi ha una bona festa i el llevat està passant en gran consumint aquest aliment que nosaltres l'hem preparat. Un cop acabat el procés de fermentació, veuríem que això ja no, ja no, ja no treu diòxid de carboni, eh? ja s'ha calmat, ja? i el llevat en aquest moment no mor, sinó que entra en un estat com de, en endormiscat, com de latència, i el que fa és que comença a precipitar cap al fons del fermentador. Llavors aquí tindríem una setmana més, nosaltres deixem una setmana més aquest, a, aquesta cervesa perquè acabi de madurar i sobretot perquè es comenci a clarificar. Com que nosaltres no la filtrem ni la pasteuritzem, el que fem és que per gravetat el llevat vagi precipitant i es vagi eh, creant una, una cervesa una mica més neta, més cristalina, sense accés de llevat. Un cop han passat aquestes tres setmanes, ja la cervesa està en disposició de ser envasada. El, el gas eh, el ve incorporat o se li ha de posar després? Molt bona pregunta aquesta. Aquesta cervesa no té gas, eh? tot el gas s'ha escapat. Llavors nosaltres el que fem és que aquesta cervesa en el moment d'envasar se li adiciona un most ric en sucres i quan aquest, aquesta barreja de, de, de la cervesa que conté una mica de llevat arriba a l'ampolla i tapem l'ampolla, aquest llevat que ha entrat, aquesta mica de llevat que ha entrat a l'ampolla, troba que torna a tenir l'aliment i torna a fer una fermentació dintre de l'ampolla que allibera, normalment, gas. Però com que l'ampolla està tapada, aquest és el gas que acaba gasificant la cervesa. I una de les coses que li dic sempre als meus alumnes és que es comprin un microscopi. Encara que siguem una petita cerveseria, hem de ser professionals. I si les empreses tenen controls de qualitat, nosaltres també. Cada lot de cervesa que es fa es controla, doncs, que no hi hagi hagut contaminacions i que, a més a més, doncs, durant la fermentació, es controla que el llevat estigui creixent en les millors condicions adequades. El principal tipus de cervesa que sempre s'ha consumit és un un tipus de cervesa lager, eh, que sobretot és una lager d'un estil que s'en diu Pilsen. Val? Té la característica d'aquest color daurat, d'aquesta sensació d'escoma de, de, cremosa, eh, molt refrescant, amb eh, un toc una mica amarg pujat. Llavors, arribem a tots aquests altres estils de cervesa, que són estils de cervesa que en la majoria dels casos es, estan fets amb uns llevats diferents, que són els llevats d'alta fermentació, que normalment són cerveses que se'n diuen d'alta fermentació o ales. Val? Les típiques cerveses angleses, les típiques cerveses que es fan a Bèlgica serien cerveses fetes amb aquest estil. I aquí trobem tota una sèrie de de famílies, de grups, d'estils, que eh, moltes vegades et diuen el nom i no saps què significa. No? En el cas de les cerveses d'alta fermentació, ells, com les IPAs, les IPAs són una, les Indian Pale Ale, són una, un estil de cerveses originaris de la Gran Bretanya i que els anglesos eh, fabricaven a Anglaterra per exportar-los cap a les seves colònies, en aquest cas de la Índia. Són cerveses més potents, més amargues, més potents amb alcohol, més amargues, i són cerveses que ara estan de moda, però sobretot estan de moda les versions o la versió que se n'ha fet als Estats Units, eh? amb, amb locals als Estats Units, que són versions molt més llupulades, molt més amargues, fins i tot amb, amb, amb amargors extremes. Stouts també és un estil de cervesa d'alta fermentació, en aquest cas originari d'Irlanda, i serien les típiques cerveses negres eh? Uh, cremo, amb, aquella, amb aquella escumatant cremosa. La típica Guinness, per entendre. Ns. Sí, jo no volia dir cap marca, eh? però seria aquesta. Llavors existeixen també les cerveses d'alta fermentació fetes amb blat, eh? on el blat és el principal serials, són cerveses que es fan a la zona de Bèlgica o, per exemple, en algunes molt típiques a la zona de Baviera, i són aquestes cerveses que són tèrboles, que tenen molt fresques, molt poc amargants, i que per la gent que no li agrada l'amargor doncs, són molt, molt adequades, amb, amb cos i lleugerament tèrboles, eh, també, eh, amb una escuma també molt cremosa. I també podíem trobar doncs, les típiques cerveses que es fan a Bèlgica. A Bèlgica hi ha molta varietat de cerveses diferents. Algunes d'elles, les més conegudes, són les que es fan a les abadies o les cerveses trapistes, que són un tipus concret d'abadia, que són cerveses doncs, ja amb un caràcter molt, molt, molt pujat d'alcohol, molt variables també, però que solen ser cerveses molt complexes, amb molt, molta riquesa d'aromes i sabors, molt ben executades, molt rodones. Pensem que aquesta gent porta molts segles fent cervesa i en saben molt. Eh? L'experiència és un grau. La masia de Can Partagàs, que és on estem, era una masia emblemàtica d'aquesta zona, al costat de Granollers, el terme municipal de Canovelles, molt a prop de Lliçà damunt, que eh, estava en un procés de, procés de deteriorament, a punt de caure, d'enronar-se, de, i doncs, eh, gràcies al projecte vam arribar a un acord amb els propietaris perquè ells la rehabilitessin, i nosaltres doncs, l'hem llogada juntament amb els camps que formen la finca, perquè volíem eh, contribuir també a, a mantenir aquest paisatge agrícola que hi ha al voltant, i eh, d'aquesta manera emplaçar el nostre la nostra cerveseria aquí i també contribuir doncs a a preservar tant l'entorn rural com com aquest aquest eh, monument, diguéssim emblemàtic de la comarca a nivell de de, de casa de pagès.